L'adoberia vella d'Igualada ha acollit la presentació del llibre Els oficis de la pell a la Catalunya preindustrial, escrit per l'historiador igualadí Josep Maria Torres i Ribé. En el llibre, l'autor fa un repàs de l'ofici dels blanquers, la seva dispersió per Catalunya i també la seva evolució en els anys. L'obra que presentem té el seu origen en un encàrrec del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya per ser publicat dintre de la col·lecció Patrimoni Industrial. Per tant, el seu contingut, hi ha una part descriptiva de les tècniques i procediments de fabricació pròpies dels diversos oficis de la pell i una part referida a la configuració arquitectònica i urbanística dels barris de les adoberies i dels obradors dels diversos oficis. Vic, Igualada, Reus o Manresa són algunes de les ciutats de les que es parla en el llibre. El treball de Torres i Ribé analitza la distribució geogràfica d'aquests oficis i també n'estudia el funcionament, l'organització interna i la tipologia de les adoberies on es duen a terme aquestes feines. Aquests 60 assentaments ens donen la imatge dels oficis de la pell i de l'ofici del blanquer com un ofici rural dispers, compatible, o si vostès volen, associat a les tasques del cicle agrari. El treball de blanquer, i ho saben encara els que són una mica grans que ho han vist directament, era un treball estacional, les colgues duraven mesos. I per tant, aquest element de treball estacional permetia que molts dels blanquers fossin al mateix temps treballadors de la terra. Hi ha una dita. La presentació del llibre ha comptat amb la intervenció de la directora del Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia, Glòria Scala, el director del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, Jaume Perarnau, i també de l'alcalde d'Igualada, Marc Castells. I per tant, el nostre futur està garantit si tenim la capacitat de seguir treballant. La gent, des de les diferents disciplines, des dels que estem a l'administració, fins que els que sou els veritables treballadors, els veritables constructors de la nostra història a través de posar-la en coneixement de la gent, doncs de fer un gran país. Els oficis de la pell de la Catalunya preindustrial és la cinquena obra publicada dins la col·lecció Temes de Patrimoni Industrial del Museu de la Ciència i Tècnica de Catalunya.